Dale, Iván, dale, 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 dale. Dale, que sea falta, dale. Sí, està clar que hem arribat a un moment de temporada, bueno, l'últim moment de temporada. Estem en una posició al qual podem arribar a dalt i això també influeix al cap. Hem d'estar amb una bona mentalitat, venim de fer una bona temporada i no ens hem de rendir fins al final. Sí, no, això dels càlculs no ens serveix per res, al final depenem de nosaltres. Sabem que cada partit és molt important, jugant contra l'últim, el primer o el que sigui, tant a casa com a fora, i hem vist que tothom al final està fotent-li canya i els partits són difícils, no es guanyen només de boca i ens hem de forçar i està tot a les nostres mans. Molt trampa, molt trampa. Sí que és veritat que estan han baixat ja, però suposo que ells estan alliberats, sense pressió, estan disfrutant del que els hi queda de Lliga i hem de fer la nostra feina. Hem de jugar com nosaltres sabem, imposar el nostre joc, igual amb intensitat o més, jo crec que així guanyarem, però serà molt difícil.